El Consorci Hospitalari de Vic ha instal·lat durant aquests 4 mesos 2 parcs solars als edificis de l'Hospital Universitari de Vic i a l'Hospital Sant Jaume de Manlleu, amb més de 1.400 plaques d'energia solar fotovoltaica. Aquesta iniciativa és el projecte d'implantació d'energies renovables més ambiciós dut a terme fins ara a la institució. L'any 2000 nosaltres plantegem la primera política mediambiental de la institució. I des d'aquell any estem fent petites passes per caminar cap aquí. És a dir, tenim un lema, en aquell moment vam crear un lema que deia que vetllem pel medi ambient perquè també és una manera de vetllar per la salut de tots. Entenem que l'impacte que nosaltres fem al nostre entorn, millor o pitjor, pot incidir amb les persones de l'entorn. Per tant, preocupant-nos de les nostres emissions, dels nostres residus, dels nostres consums energètics, de la nostra utilització de productes químics, etc., és important per vetllar per aquest entorn. La instal·lació fotovoltaica s'emmarca en el Pla Ambiental del Consorci pels beneficis que pot comportar en la producció d'energia neta i el seu corresponent estalvi en la despesa energètica. Només a l'Hospital de Vic pot representar un estalvi del 10% que es tradueix en 90 milions d'euros a l'any. Un estalvi de 90.000 euros en el cas de l'Hospital General de Vic. Si això, lògicament, ho multipliques per un 90%, doncs et donarà el total del consum del centre. El que és el PEC del projecte, o sigui, la instal·lació, el que ens ha costat en el cas de l'hospital són 400.000 euros al voltant, 393.000. I si anem a Manlleu, l'estalvi, estem parlant de 73.000 euros any, tot això sempre any, d'un total d'uns 310.000 euros de consum elèctric en euros. I el que és el projecte, la implantació del projecte, està al voltant de 290.000 euros. L'electricitat representa el 50% de l'energia que consumeixen els centres del Consorci. Les plaques s'han instal·lat a la coberta de l'Hospital de Vic, a la marquesina de l'aparcament o a l'edifici de salut mental i laboratoris, mentre que en el cas de Manlleu s'han instal·lat a la coberta de l'Hospital Sant Jaume i a la teulada de la residència Aura. Insisteixo en una cosa, és important la vessant estalvi econòmic, faltaria més, però ens mou tant o més la vessant impacte ambiental. És a dir, per nosaltres des del punt de vista de compromís amb el medi ambient, aquest és un tema molt, molt important. I seguiran les inversions en aquesta línia. En aquests moments, aquest any, si Déu vol, renovarem gairebé tot el parc de calderes d'Hospital de Manlleu, Hospital de Vic i Clínica de Vic, que ja ho vam fer l'any passat, o fa 2 anys. Per tant, tindrem sistemes de producció molt més eficients, la qual cosa vol dir que amb menys energia és que el farem igual. I això, després de la pandèmia que hem passat, que ens obliga a un moviment d'aire molt superior, a renovar gairebé el 100% de tot el volum d'aire, és una component d'estalvi important i d'eficiència energètica molt important. Durant els darrers anys també s'han implementat mesures per millorar l'eficiència energètica com l'enllumenat LED, la substitució de les calderes i la instal·lació de sistemes de climatització d'alta eficiència.